el Palau Reial i les finques comtals. Entre els edificis moderns, les facultats de la Diagonal i la reposada plaça de Ramon Maria Roca i Sastre, sorprèn trobar el Palau de Pedralbes, símbol de l'arquitectura senyorial del passat. Envoltat per uns imponents jardins, el palau té els orígens en una antiga masia del segle XVII, que al final del segle XIX, l'empresari i mecenes Eusebi Güell va reformar per convertir-lo en el centre de l'extensa propietat coneguda com a Finca Güell. D'aquesta manera, la masia va donar lloc al palauet d'aspecte caribeny que avui podem contemplar. Antoni Gaudí va ser contractat per dissenyar els murs del perímetre i part dels jardins, dels quals encara subsisteixen alguns elements originals entre els quals la famosa Font d'Hèrcules, amb el preciós drac de ferro forjat pel qual raja l'aigua. L'emblemàtica porta del drac era l'accés nord de la finca Güell. Està flanquejada per les cavallerisses i la casa del vigilant, tot el conjunt és una de les obres primigènies de Gaudí. En la seva construcció va investigar amb alguns dels elements arquitectònics que més endavant el permetrien dirigir la Sagrada Família. La Torre Blanca és una amable mostra del modernisme més fresc. La finca va deixar de ser una residència unifamiliar el 1984 per convertir-se en un bar-restaurant, cosa que permet poder-ne gaudir des d'una perspectiva més relaxada. Igualment remarcable és la visita a l'anomenada Torre Girona, residència de tota una oligarquia burgesa d'ascendència rural que va passar pel comerç i la indústria. La torre estava presidida per una casa sumptuosa que en l'actualitat acull el rectorat de la Universitat Politècnica de Catalunya, així com la supercomputadora Mare Nostrum, ubicada a l'antiga capella de la residència. La passejada també permet gaudir d'indrets com els jardins d'Eusebi Güell. La Torre Morer, la Casa Hurtado o la finca de Can Canet de la Riera, un casalot de l'època medieval que acull actualment la seu del Reial Club de Tenis Barcelona.